El PSC fa molts anys que governa i ho fa amb una actitud que permet deteriorar aquelles instal·lacions més estimades per la ciutadania, com el polígon centre, per poder-hi construir pisos, o la piscina de Can Sallarès, on també hi vol construir pisos, o la piscina Joan Masgrau, una piscina descoberta que era un pont de socialització, de trobada de la gent jove, de passar l'estona a l'estiu. A canvi, tenim una piscina raquítica, molt criticada per tota la ciutadania. Continuen prometent una altra piscina descoberta, però continuen incomplint. Per això ens comprometem a estudiar quina és la millor ubicació amb el mínim impacte d'una piscina descoberta que es mereixi les dimensions d'aquesta ciutat, per ser un punt de trobada amb aquell esperit que tenien abans les piscines descobertes de Viladecans. Però també caldran altres mesures per refrescar els estius tan calorosos que malauradament ens venen, com fonts lúdiques, sempre respectant l'escassetat d'aigua, conservant l'aigua però refrescant a la ciutadania. És possible una manera diferent de viure l'estiu a aquesta ciutat. Fem-ho!